Per formular la següent pregunta en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyor president. Honorable consellera de Treball. Malauradament, el paper de la conselleria que vostè dirigeix és un paper molt més transcendental que el d'altres consellers o vicepresidents que es dediquen i que tenen possibilitats de dedicar-se a voltar món, no? El seu paper és tan transcendental, és molt transcendental, malauradament, pel futur de molts treballadors i de moltes empreses de Catalunya en aquest moment. I un dels papers que li toca jugar a la seva conselleria és el de la resolució dels expedients de regulació d'ocupació. Som coneixedors, pel manament legal, però també per allò que s'ha expressat reiteradament en aquest Parlament, que el paper del Departament de Treball és, en un primer lloc, intentar la conciliació entre empresa i treballadors, entre empresaris i sindicats. Si aquesta conciliació no és possible, adoptant una resolució sobre els expedients de regulació d'ocupació. I la nostra preocupació va una mica més enllà, en el sentit que un cop adoptada pel Departament una resolució sobre un expedient, es pot donar el cas, i de fet es dona el cas, que aquest expedient no és acceptat per una de les parts, ja sigui l'empresa ja siguin els treballadors. I en aquest sentit ens agradaria saber quina és la tasca del Departament de Treball en el cas que, un cop dictada una resolució respecte d'un expedient de regulació d'ocupació, una de les parts, i ens referim a un cas concret, podem explicar un cas concret com és el de Mahle a Vilanova i la Geltrú, aquesta resolució no és acceptada per una de les parts i, per tant, posa en dificultats la viabilitat de l'empresa per un costat, però també posa en dificultats el lloc de treball del conjunt de treballadors d'aquella mateixa empresa. Gràcies, senyor president.